Vaig, mira, en aquesta mà... En aquesta mà, res. En aquesta mà, res. 4 monedes, oi? Veieu? Farem. Veu les monedes aquí? Farem que passi. En aquesta mà, en aquesta. D'una manera especial, oi? 4 aquí, i fem així, no la porta. Tac! La segona, moneda sòlida. D'aquí, aquí. 3. Una aquí. Deixeu-li espai, és que el tenim aquí acorralat. Tac! Heu vist com passen o no? Tens 3 amb una mà i una se'n va a l'altra. Clar. Us explico com es fa? Mira, ho faig així, tac, la moneda, veloç, com la llum fa, tiqui, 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 es passa d'una mà. No és tan ràpid que no la veieu. Però ara hi ha una aquí i 3 aquí, perquè és més. Però, una i 3, això no és un molt màgic perquè ho fem amb la mà, però, mira, farem el següent. Anem a la fase de baix. Tac! L'heu vist passar? No? Dos i dos, vale? La tercera, així. Perdó. Pim, pim, pim. És aquí. L'última, que és el més fàcil, perquè com estan totes aquí, passa directe. I farem a la no, a les mans, tac, tac. Va, no les mans, què et dius? 0, no? 0. Tac, tac, tac. Mira, podríem passar per aquí o per aquí, o hasta per aquí. O passarem per aquí, vale? Així. Mira, l'altra mà, posa-la. Per aquí, sí. Quantes tenia?